Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. I ja saben, l'Express, la que fem habitualment el divendres, formato on traguem els temes i els nostres convidats els analitzen ràpidament. Com sempre diguem, són vostès els que tenen l'última paraula de lo que sí es comenta, de lo que sí es diu, envoltant, en este cas, el món polític de la nostra ciutat i algo que també a vegades o de vegades no és política. I vaig a començar en una frase que jo l'he sentit moltes vegades i inclús l'he vist en algun que altre lloc, siga un lloc faller, siga en Setmana Santa, siga en qualsevol puesto públic, i és que diu que no és més net el que més neteja, sinó el que menys embruta. I es preguntaran per què dic això, doncs molt fàcil. Fa escassament uns pocs dies, Gandia va aparèixer petaeta d'uns pamfletos dient de què es tenien que morir algunes coses de diversos barris de la nostra ciutat. Pamfletos que contenien fotos de caques d'animals, que tenien fotos de rates mortes, i el pitjor de tot, algunes sí que podien ser deveres, podien ser realitat, però altres no les van trobar, conseqüentment les van buscar d'internet, i si quieres colacao, dos tasses, que diria el poeta. Abans de continuar, i en el preàmbul fet, conegam els nostres tertulians en el dia d'avui, don Javier Soldevila, Partit Popular. Bona nit, benvingut, com estàs? Bona nit i moltes gràcies per convidar-nos novament a este programa. Després del parèntesis estival, pues, en fi, i en vistes de lo que se mos ve d'ací 7 o 8 mesos, pues, bé, estem encantats d'estar així, com sempre. No sé si era una pel·lícula o un llibre que es deia Otoño Caliente. S'avecina un Otoño Caliente, no? A nivell electoral, a nivell polític, sí, a nivell de Gandia, de la comarca... Siempre que se acercan las elecciones municipales, sobre todo municipales, que son las más cercanas al ciudadano, bueno, pues la verdad es que se abre un proceso de tensión, se abre un proceso de intentar desacreditar a quien está gobernando por parte de la oposición y del gobierno, de intentar hacerle ver al ciudadano todo lo que ha podido hacer durante estos años, y por tanto, en esa diatriba está la... está un poco ese frente que suele abrirse de tensión, bueno, pues unos meses antes de... Pues amb esta premissa passem a saludar al nostre següent convidat, Miquel Pérez. Miguel Pérez, periodista, bona nit. Bona nit, Jope. I, bueno, els escocesos mitjanament contents perquè molt justet ha quedat que no volen la independència. És normal, això. Sempre els radicalismes no són bons, uns perden, altres també, i en aquestes situacions saps que qui més posa més arrisca, i en aquest cas benvingut siga el coneixement, el seny i el trellat. I en aquest cas, transportant-ho a el que es passa en els veïns, que curiosament ahir en el plenari va quedar palès el que passava, és a dir, que els veïns de Catalunya també van per ahir, doncs ara veurem què és el que ocorre i... és un voto de mostra del que pot passar. Vaig a quedar amb dues paraules, el seny i el trellat, que venen a ser el mateix, que sí que han demostrat, cosa que als catalans es costa un poc, perquè ha sigut, es veu, que una autèntica festa en el que fa referència a la gent d'Escòcia. Sí, és normal, perquè és fàcil, o volen la independència o no. No imposen la independència, no imposen el que tu eres castellà, xambrígol, xarnego o advenedís, sinó, és normal, se vol o no se vol, és fàcil, no pots obligar. No s'ha preguntat a la gent de Catalunya i a la gent d'Espanya si volen o no ser independents. És que jo vull votar ser independent ja, però és que tu formes part d'un context. Si tots voten la Constitució, tots tenen que votar la independència, no? Claro. Bueno, pues dit això, ja veuen que de quan en quan sí que hem de pegar alguna ullaeta als nostres veïns, encara que estiguin un poquitiu junts. Tornem al tema que hem iniciat, senyor Soldevila. Gandia va aparèixer... infestar d'uns pamfletos, pense que a molt mala baba. Sí, son pamfletadas muy burdas, y además es un poco lo que hemos hablado hace un poco contigo, de que ya las elecciones municipales marcan un poco la línea y la tendencia de un modelo de oposición y de un modelo de gobierno. La oposición, en este caso el Partido Socialista, pues mire, no ha estado 28 años gobernando y creo que aún no ha aprendido a ser oposición, y por tanto, si lo único que saben hacer es invadir Gandía de pamfletadas de cosas tan burdas como que es una rata que hay muerta en un agujero o una botella de plástico que hay en no sé qué, eso es tan burdo como que en una ciudad
tan civilizada y tan limpia como es Vitoria, por ejemplo, si alguien coge una cámara, siempre encontrará elementos que digan esta ciudad es súper sucia, cuando la gente sabe que es falso y es mentira. Gandía tiene un nivel de limpieza aceptable, siempre lo ha tenido, ahora sigue teniéndolo, y por tanto, todas esas tonterías y de esos panfletos, la verdad es que sirven para muy poco, y a veces se puede volver contra uno mismo, porque la gente no se cree que el concepto general de Gandía, de la limpieza de Gandía, precisamente es que Gandía está lleno de ratas, lleno de agujeros, eso no es verdad. Y por tanto, al final se vuelve contra uno, yo creo que se lo tendrían que hacer ver. Una ciutat, Miquel, que ha arribat a tindre la granera, no sé si ara exactament d'or o d'argent. Sí, Gandia sempre s'ha caracteritzat per ser una ciutat neta. Que curiós que siga bruta des d'un temps cap a sí, que curiós que siga bruta perquè resulta que quan t'assentes en l'empresa de neteja a intentar reajustar, com tots hem fet en totes les cases i en tots els llocs, ara resulta que la culpa és sempre d'Arturo Torró, de l'alcalde de Gandia. És curiós. Curiós, qualsevol barri de la ciutat té punts negres, sempre els ha tingut, i evidentment el que la gent veu. Jo ho he dit sempre, el culpable no és ni el Partit Socialista ni el Partit Popular, és el ciutadà, que això sí que és guarro, el que gana el seu bosset, que afortunadament veiem a molta gent ja que va en la bolseta i es civilitza, però hi ha molta gent que embruta la ciutat. I ara resulta que veiem aquests pamflets que recordem, també vam dir en aquella època, quan va aixir el pamflet, en recordem molts del Delfín i la platja de les prospeccions petrolieres que n'hi havia per Gandia, és que avui estan utilitzant aquest tema en política, resulta que vam fer el mateix. És a dir, els pamflets és una forma d'embrutar la ciutat, han vist que no arriben a la gent, que estan desconnectats, que no proposen res, i l'única forma de dir, estic ací, és repartir pasquins per tot arreu i fer veure a la gent el que la realitat no és. Jo vaig a posar una pica en Flandes perquè, com vostès saben, la platja de Gandia és enorme i hi ha un parell d'hamburgueseries internacionals que la joventut, desgraciadament, alguns joves, no tots per sort, fan el seu festival d'hamburgueses, de Coca-Coles o del que siga, i després deixen el que és el césped fet una autèntica cataplasma. Doncs em consta, Javier, que en 10 minuts sempre hi ha una persona que va i ho neteja. En aquest cas també és molt fàcil i molt demagògic fer fotos en el moment que deixen la burrumballa i dir, senyores, això no es neteja. Mentira, és a dir, és que estem entrant en una dinàmica, pense, que en política tot no val. Efectivamente, eso es más o menos lo que hemos dicho, es decir, no se puede utilizar la oportunidad de un momento concreto, que por un evento X, el que sea, pues ha habido suciedad, que ahí entra un poquito en lo que dice Miquel, que habrá que hacer un poquito más de pedagogía en la urbanidad de las personas, que son de alguna manera las que en un momento determinado ensucian más de lo que deben, pero bueno, si es lo que se hace, pues para ahí están los servicios municipales para dejarlo y arreglarlo y dejarlo como estaba, que es lo que se hace continuamente. Aprovechar la oportunidad de en un momento en el que hay cuatro papeles, hay una rata, no sé qué, para hacer propaganda electoral, sinceramente a mí me parece ridículo, absurdo y tonto, porque se va a volver contra ellos. La realidad de Gandía es que es una ciudad limpia, lo ha sido antes y lo sigue siendo, efectivamente Miquel ha dicho, qué casualidad, que seguramente el día 11 de junio del 2011, en el cambio de gobierno, ese día murieron muchas ratas y el servicio de limpieza no lo limpió. Si esa es la idea que quieren dar, pues van aviados. Es decir, esas cosas no pueden ser y efectivamente desde el ayuntamiento tenemos que seguir manteniendo este servicio de limpieza que funciona bien. Si hay algún defecto o alguna cuestión que se puede mejorar, se hace cada día, pero evidentemente en una playa tan grande, en una ciudad tan grande como Gandía, donde hay todo tipo de personas, gente que va con los perros y no limpia las cacas, gente, todo ese tipo de cosas se tiene que estar pendiente y detrás de ello, pese a que a mí me gustaría que fuéramos todos un poquito más limpios, y digo todos, y por tanto la sensación de limpieza pues no sería mejor, porque una vez se produce el ensuciamiento de las calles, hay un servicio que lo limpia y es de lo que se trata. Miquel, un minut i canviem de tema. El que m'estranya molt a mi d'esta campanya orquestada, perquè em consta i hi ha constància que hi ha algun que altre regidor ha anat repartint els pamflets, és que hi ha gent que teòricament, cosa que dude, ha comulgat en esta campanya. Estic referint-me a algun que altre regidor, per exemple el de Centre Històric, el del Grau, no sé, el de Beniopo. M'estranya aquesta gent que ha donat sempre clars exemples de bondat política vagin comulgat teòricament sobre esta campanya. Home, de perdidos al río, és normal, jo trobo que és normal, perquè és que no tenen altra solució, hem assistit a 3 anys i no s'han proposat res nou, és a dir, els carrers estan bruts per culpa d'Arturo Torró.
sea, ningú pensa més enllà de que la ubicació, hi ha carrers que són bruts de per si en Gandia, que són negres, que són per culpa de la grasa dels vehicles, perquè són foscos, perquè no entra la llum del sol i no tenen arbres, això no ho pots canviar. I després resulta que, per exemple, no s'han atrevit, i tots saben que una vegada s'acaben els concerts i entra la gent, els concerts de la platja, unes cues que pega a la volta, hi ha qui porta dies allí i deixen, s'ha netejat immediatament, diu, però això no, perquè si fas la foto i critiques això, si els empresaris s'haurien tirat damunt dels pasquins, diu, no me n'hallo, anem on a buscar la rata, i la rata està ahí, la rata s'ha descobert qui són i en quina política juguen. Anem al seu barri, senyor Soldevila, Roig de Corella, el Trinquet pràcticament en un ritme fantàstic, i un concurs d'idees, de l'hospital, 6 idees, algunes més baratetes, altres més cares, que van entre 8 milions i 50 milions d'euros. Què opina al respecte? Un concurs d'idees que no està tancat definitivament, perquè lògicament, com és norma del govern, vol juntar-se en veïns i en comerciants per a dir, això es pot millorar, això es pot canviar, això es pot modificar. És a dir, contando con el pueblo, cosa que fa algun any enrere no es feia. Y bueno, a mí me parece positivo las dos cuestiones, porque fíjese usted que Roig de Corella es un barrio que en poco tiempo se va a cerrar el hospital, va a trasladarse al nuevo hospital, la policía y los juzgados también tienen previsión de salir de allí, es un barrio donde vive mucha gente, pero donde hay mucho servicio y esos servicios en unos años se van a desactivar y por tanto el barrio necesita un motor que sustituya estas dos infraestructuras. Bien, yo creo que la mejor manera para decir qué se puede hacer con la infraestructura del antiguo hospital, pues lo más democrático y lo más participativo es fomentar un concurso de ideas. Yo creo que es lo mejor, porque hay gente de todo tipo y todos tienen que decir, sobre todo aquellos que entienden del tema, y yo creo que el alcalde Arturo Torro lo que está haciendo, no solamente en lo del hospital, sino en otro tipo de cuestiones, como la UIR, como otras, esos concursos de idea, que yo creo que lo critican porque no se les ha ocurrido. Es decir, aquellos que se llenan la boca de ser participativos, de ser progresistas, de ser no sé qué, que cuentan con el ciudadano cuando gobernaban, no lo hacían, y ahora que cuando están en la oposición al gobierno, el gobierno de turno, el que está, se le ocurre hacer concursos de días como un elemento de dar participación al ciudadano, pues no les gusta. Entonces, yo obvio lo que dice la oposición, porque siguen en ese espacio de tontería que yo no sé, que no se aclaran, de verdad, creo que no se aclaran, y por tanto entiendo que el alcalde ha hecho muy bien. Un concurso de ideas es un elemento participativo, y por tanto decidir qué se quiere o qué quiere el ciudadano, sobre todo de la zona, con esa infraestructura que es importantísima y que se va a trasladar a otro sitio, yo creo que es fundamental. En este caso, señor Pérez, la expresidenta de la Junta de Distrito de Roig de Corella, la senyora Lidovina Gil, diu que la idea li pareix bé, el del concurs d'idees, però que ha arribat tard. Ara pregunto jo, quan va arribar, quan ells governaven? Sí, evidentment, i benvinguda siga, que va ser l'única regidora de l'oposició que es va quedar fins al final de l'acte, va estar el bloc i setmanal, i Lidovina va aguantar ahir històricament a veure què passava en la premsa i en tot. Aleshores, algo passa en Roig de Corella, està criticant-se, sí, per què? Perquè estan fent-se coses abans, no. Tots recordem aquell parc de Sant Pere, vegem que sempre són els mateixos, salvem Sant Pere, salvem la UIR, salvem Gandia, salvem Mons d'Arturo Torró, sempre són els mateixos. Aleshores, això vol dir que estan fent-se coses en Roig de Corella. Tenim el tema de l'hospital. Tantes vegades s'ha parlat que al final arribarà el dia i estarem mirant molt les cares, i ara què fem? Hasta que siga allò abandonat i s'enderroqui. Doncs no, molt bé, benvingut sigui aquest concurs. Independentment del que es faci o el que els veïns i la ciutadania opinen. Tenim el parc de Sant Pere també. Anem a veure, el parc de Sant Pere tot era un parc fosc on hi havia jeringuilles, on hi havia delinqüents, on hi havia muntanyes allí que no ve si donava por creuar, però d'això ja no s'acorden. Ara és el parc de Sant Pere que no mos toquen a sol ni intenten posar un quiosco perquè no poden dormir. Algo està menejant-se, tindran raó o no, però no obvien tampoc la història i la trajectòria del barri de Roig de Corella. Ara tenim el Trinquet, tenim lío. Ara tenim el que és les zones d'aparcament i el comerç també. És a dir, algo està fent-se i no s'arriba mai tard, quan sempre s'arriba a temps, si és que la gent protesta, es molesta, participa i debatix. Canviem de tema, senyor Soldevila, perquè la Sagrada Família de Barcelona és algo realment espectacular, monumental, i així en Gandia han tingut diverses Sagrades Famílies, és a dir, obres que s'han començat, però no s'han sabut pràcticament mai quan s'acabaven. Ara pareix que les coses canvien i funcionen d'una altra manera, perquè en el poquíssim temps que s'han iniciat les obres del Jardinet, van viento en popa, és a dir,
que les coses estan meditades, molt meditades, i sobretot pensa que el comerç i el veïnat desvanit de vore que durant moltíssim temps el barri ha estat en el cul del món, perdona'm l'expressió, i que avui serà un barri senyor en Gandia. Sí, efectivamente hay una gran diferencia entre el gobierno de la legislatura pasada y esta. Diferencia además palpable. El gobierno de la legislatura pasada puso sobre la mesa muchos proyectos, pero se gastaron muchos millones en anteproyectos que nunca se llevaron a cabo. Muchos millones en anteproyectos que nunca se llevaron a cabo. Este gobierno entra, todos sabéis que entramos y todos los informes técnicos y las auditorías dicen que estábamos en quiebra, y mire por dónde, sobre estar en quiebra, pues Arturo Torró y el gobierno del Partido Popular ha ejecutado ya un montón de proyectos, los ha ejecutado ya, unos se han acabado, otros están a punto de acabarse y otros van a empezar en breve. Eso te da muestra de la forma en que han sabido ordenar y organizar todos aquellos proyectos que quería el alcalde y el Partido Popular, que lo dijeron en su programa electoral y están cumpliendo con un estado de ejecución muy importante y muy elevado, y esa es la diferencia con el otro gobierno. Y además, que es muy importante, mientras que los otros se gastaban mucho dinero en humo, porque no se ha ejecutado nada, este gobierno hace proyectos de mucho calado, de mucho importe y para un coste al ayuntamiento mínimo, que estoy seguro que en breve se podrá ver y se podrá comparar cómo funcionaban unos y cómo funcionan otros. Porque una cosa, señor Pérez, es hacer algo, hacer un parc, hacer un jardí y después dejarlo de la mà de Déu. Perquè en aquest cas jo crec que en el parc Joan Fuster sols faltava veure a Tarzan i a Chita, perquè estava totalment abandonat. En 4 dies s'inaugurarà, s'ha creat una autèntica preciositat, i no estem parlant de 30, ni 40, ni 60 metres quadrats, estem parlant d'autèntiques barbaritats de terreny que avui està en condicions. Sí, és fàcil, pràcticament la gent desconeix on està el parc Joan Fuster, mira si porta anys en marxa que no sap ni on està. Algú té una referència, però en l'últim any s'ha donat un espitjó molt important, ve gràcies a través del Pla d'Empleo, ve també a través de les inversions de l'Ajuntament que ha pogut fer acabar aquesta obra que avui divendres ha estat inaugurada, aquest últim tram d'il·luminació. Aleshores vol dir que es poden fer coses, sí, no n'hi ha diners, i tot el món ho sabe, ho he dit al principi del programa, en les economies domèstiques. Què tenim? Què hem de fer? I a veure quant de temps dura això. El que no pot ser és, i s'han acostumat ja en altres èpoques, a sobrepreu, sobrecostos, ja veurem qui ho paga, quants diners això... No passa res, ves fent, això ho pagué jo, el capità Moro. Mire, no, les festes de Moros Cristians s'han acabat. En aquest cas, has de veure què és el que tens i arribar al punt fent microurbanisme, que és el que la gent agraeix. Tinc un problema en un carrer, soluciona-me-lo. Tinc un problema en un parc, habilite-me-lo. El que no pot ser, anem a fer així un bulevar, anem a fer així un palau de congressos, anem a fer un aeroport... Mire, això ens faltava. Doncs això és el que teníem, això és el que teníem. Per cert, ahir va aterrissar un avionet en l'aeroport de Castelló. Va dir que va aguantar el piso i tot. Pensava que diies el de la Safor. No, algú tenia idea de fer un aeroport, eh? A on? Doncs per així propet. I a proves ens referim, senyor Soldevila. El Clot de la Mota és autènticament una xaia. La gent que el veu es queda totalment impressionat. Parlant del Clot de la Mota i de la platja, què li pareixen les declaracions que necessites de Compromís que esta campanya estival ha sigut una vergonya? A mí es una gran sorpresa lo que me acabas de decir, porque me parece... Que si el estilo de Gandia Shore, que si el ruido, que si la juventud... Eso es el latiguillo que utilizan cada verano los partidos de la oposición, excepto cuando gobiernan. Cuando gobiernan, porque yo afortunadamente soy de los que hace 45 años estoy en la playa cada verano durante 3 meses y conozco perfectamente la evolución y lo que ha ido ocurriendo. Yo le aseguro a usted que para bien o para mal la política turística para este gobierno y para el alcalde es importantísima, y tan importante es que se ha hecho mucho en favor de ella. Y cuando hablo de mucho no solamente hablo de actividad, que yo estoy de acuerdo con la actividad, porque la actividad genera el que venga gente, la actividad genera una plataforma de proyección de Gandía y luego infraestructuras. El gobierno del Partido Popular y el alcalde Arturo Torró a la cabeza, en 3 años y medio, ha finalizado más infraestructuras en la playa de Gandía, ha hecho más actividad y por tanto ha generado un caldo de cultivo para que Gandía sea más conocida y que Gandía
compita en mejores condiciones con las playas del entorno que los que el Partido Socialista, que el Bloc con el Partido Socialista en toda la historia de esta ciudad. A mí el Bloc, ni el señor Facún, ni la señora Lorena, ni nadie del PSOE me va a poder convencer, porque yo lo he sufrido, incluso me he enfrentado en legislaturas anteriores, que lo que se ha hecho en cuestión de seguridad, en cuestión de control de botellones, de control de coches discotecas, sobre todo en el área donde yo vivo, que ahí es donde yo lo más he notado, y luego las infraestructuras, el Clos de la Mota, el Clos de la Mota se ha quedado una maravilla. No tienes más que pasar por allí y ver cómo estaba antes, un parque que no se podía ni entrar, y la vida que le ha dado, el paseo que hay en el puerto, es decir, todas esas infraestructuras, uno llega a la playa y lo nota y lo ve, los propios chiringuitos. Los chiringuitos de la playa le han dado una vida al litoral, lo que es la arena, y la gente joven, la gente mayor, hemos podido ir este verano y estamos encantados de ese tipo de chiringuitos. Es decir, tantas y tantas cosas que se han hecho en la playa de Gandía, que por tanto que venga el Bloc y que diga que es vergonzoso, a mí yo creo que la vergüenza es que personas que no están en la playa, que no conocen la playa y que por estar en la oposición ahora desacrediten de manera tan rotunda algo que no se cree nadie. Y lo que es pitjor, señor Pérez, es que critiquen ese model turístic les persones que, curiosament, com diu Soldevila, no van a pràcticament a la platja, se'n van a altres, que tenen tot el dret del món, i justament ho fan en plena campanya, com si volguessin espantar el turisme, o entre cometes, turisme que tenim. Sí, anem a veure, és un desconeixement de com funciona el tema, és a dir, quan ho feien abans no ho criticaven i ja resulta, l'exemple dels xiringuitos, hem passat dels xiringuitos familiars d'unes subhastes que Déu sap com ocorrien a un model de xiringuitos d'un empresari que també sabem el resultat que ha donat. És a dir, hem vist com poquet a poquet evoluciona la platja, hem vist, n'hi ha botellón, cierto, perquè és igual que la neteja, l'educació de la gent, està prohibit però no ho pots erradicar. Aleshores s'ha concentrat, s'ha tret dels llocs conflictius. Tots tenim encara la ment dels turistes enfrontant-se a la policia local nacional i que tindrem de la Guàrdia Civil perquè Stop Manta està ben en primera línia. Ja s'ha reduït. Llavors afavorim el comerç que paga impostos i ven productes. És a dir, s'ha actuat en punts concrets. Jo, per exemple, et puc dir que jo visc en un carrer en la platja que des de l'any 1986, és a dir, del segle passat, ni l'han tocat, té forats, està cul per amunt, no han arreglat res, no poden passar caires de rodes, i allà està, ningú s'ha queixat, ni el Bloc, ni el PSOE, ni ningú, i els veïns estem ja farts de dir-ho. Mira, és que no fa un any ni deu, evidentment ara la culpa és Arturo Torró. Esperem que arregli el carrer i també diran que la culpa era d'ell. És a dir, que la platja de Gandia està bé, costa molt, i benvingut siga aquell o aquella que troba la fórmula de desestacionalitzar la platja. Però mentre no tinguem clar que la ciutat ha de viure oberta al mar, no podem mai en la vida, platja, ciutat i grau, unir-la. Anem a parlar de dos partits polítics, senyor Soldevila, el Partit Social de Gandia i Guanyem Gandia. Jo m'atrevisc a dir que són dues decisions, encara que ells diuen que no, el primer del Partit Socialista, encapçalat per Mònica Richard, que ha sigut 8 anys regidora del PSOE, i Guanyem Gandia, que ha sigut una decisió, encara que diguin que no, de Bloc Compromís. Però ara resulta que així la democràcia es veu que es ven a rogles, perquè en aquest cas està dient-se per part del PSOE que tant un partit com l'altre estan auspiciats, estan recolzats, és una marca blanca del Partit Popular, que venga a Sant Blai i que lo vea. Jo sobre les tonteries que diuen els altres, jo no me pronuncio. És a dir, el que quiera pensar lo que quiera pensar és problema suyo. Ara faltaria més que salga un partit nou, que és de la rama de la AIDA, dels desahucios, de los desahucios, Ada Colau, que se van a pronunciar i van a intentar que se guanyem i que alguien que estava en Compromís ara intente formar ese partido, pues me parece muy bien. Cada uno es libre de hacer y de montar lo que cree conveniente para defender lo que crea conveniente. Yo ahí no me voy a meter, tanto por la parte del Partido Social como por la parte de Guanyem. Pero que la oposición siempre vea que el coco, que el que hace, que el que dice, que el que... A ver si se creen que aquí uno va por ahí hablando y dice, oye, monta tú este partido, tú monta este. Esas cosas no son así, esas cosas son tonterías. Los partidos necesitan organización, necesitan financiación, necesitan un montón de cosas, que las cosas no están para todo esto. Y por tanto, lo más fácil es que la oposición, que si salen estos partidos se disgrega más el voto y tienen menos posibilidades, a lo mejor, de gobernar, pues entonces les pica. Y como les pica, ¿a quién le voy a tirar las culpas
de lo que la sociedad decide al gobierno, y si encima, como es el gobierno del Partido Popular, en el que todo el mundo va a por él, porque el Partido Popular o gana por mayoría absoluta, lamentablemente, o se queda solo, pues entonces van siempre a la yugular, en la línea directa, pero yo creo que al final no se lo creen ni ellos mismos. Es decir, el ciudadano al final ya están con el latiguillo de siempre, ya están con las excusas de siempre, y por lo tanto, al final, siempre el ciudadano pone a cada uno en su sitio. ¿Això denota nerviosisme, Miquel? Sí, es una evidencia de que algo está coguense, es un movimiento pendular. És a dir, abans li passava al Partit Popular, ara ve a l'esquerra. I què és el que passa? Que ara quan ve a l'esquerra diu no, jo no. Claro, anem a veure, Mònica Richard, Joana Tomàs han sigut dos lideresses del Partit Socialista en els seus respectius barris, en el Grau, benvenir a por. I Pablo Sánchez també va ser una persona molt vinculada al Partit Socialista. Sí, és a dir, mire, no me diga, però vull dir perquè han ostentat càrrecs i han sigut regidors, representants del poble en la institució. Luego, evidentment, el Partit Popular ahí no està darrere. Si està malament en el PSOE, si no comulguen en les idees, si resulta que algo està fent-se o no fent-se en el PSOE, pues ahí tenim la prova, el voto demostra. Si quan ixen comencem a insultar i a dir pallassa i a clavar-se, també denoto que n'hi ha nerviosisme. Molt a dir, bienvenido sea i ojalá siga un partit d'esquerres per a poder pactar jo i desbancar el Partit Popular de l'alcaldia, que també això és la consigna. Todos contra el PP, quitar al PP. Però, xe, anem a veure, si a lo millor tens que pactar amb Mònica Richard, si a lo millor té, pues bienvenido, se diu no, eso es la culpa de Torró. I en el cas també de Guanyem, lo mateix per la vessant d'Esquerra Unida, no? És a dir, són gent de Gandia, gent que ha estat en moviment, gent que ha estat en política, no passa res, si no estan contents en les seues bases, i ara creuen que poden anar millor, pues a lo millor donen la sorpresa i la campana i trauen un o dos regidors. A qui li fotran? Ah, qui no saps, què diria el poeta. Tiempo. Tornem a les amenaces, senyor Soldevila, perquè, bueno, de nou el senyor Mascarell ha amenaçat en traure una documentació si el senyor Torró no accepta investigar l'operació frustrada de l'hotel Palace, el que és l'Ozono. En aquest cas, canvia la pregunta, te la faig a tu, perquè ahir hi ha unes paraules o unes sigles que es diuen IBI, que estem parlant de 2 milions d'euros, que també la culpa té el senyor Torró, pareixer, no? Contamos un poc el tema. Sí, ahir me sorprèn que ara el senyor Mascarell diga vull treure això, que està en el seu dret, però no és el sistema. Tenia que haver tret antes. Antes el paperet em passa al Banco Europeo, el cash, el diners, el ciutadà de Gandia. Qualsevol ciutadà li costa diners, li costa pagar l'IBI, li costa pagar els impostos. És a dir, com una empresa de Gandia, com un senyor de Gandia, que dic jo que també coneixeria el Partit Socialista, que era qui manava, li se perdona o li se deixa de cobrar 2 milions d'euros dels diners dels gandians en IBI. 7 anys. 7 anys d'impostos i ningú va i li embarga res, ni li envia una carteta, ni ruta que el trauen en el DOC, ni en el BOP, ni en cap de lloc. És a dir, esta empresa, què estava fent en els diners dels gandians? Aleshores, ara resulta que l'operació Aplauso i la culpa és d'Arturo Torró, que l'únic que ha intentat fer és recuperar els 2 milions que deuen als gandians i resulta que la culpa és d'ell. No, anem a veure, si tenien que fer números i tots els interessos, els 2 milions d'euros que es paga el Partit Socialista, diu, ah, no, això no, responsabilitat és ninguna, la culpa és d'Arturo Torró. Anem a veure, siguem seriós, com esta empresa devia aixòs diners? Com es va construir l'hotel? En quins terrenys està? Quines pràctiques es van fer en aquella època? A veure si ja resulta que han d'anar a la hemeroteca i treure-li, evidentment, els papers. A qui sí estava governant? I en este cas, lamentablement, s'ha intentat fer. És difícil d'explicar a la ciutadania tot l'entramat legal que n'hi ha en el que és la bolera, Ozone, els cines, el Banco Malo, de qui és el terreny, l'escriptura, el notari. És una trama que malauradament ho paga el ciutadà de peu, però que esperem tinga un final feliç i es pugui aclarir i puguem cobrar aquests diners que li deuen els gandians. Una memòria que per als socialistes s'acaba a mitjan del 2011, no? D'ahir cap arrere es veu que no tenen memòria, d'ahir pa acá sí, tot són històries i cuentos i líos i flautes. Sí, perquè ahir hi ha un origen també de com se cede ese terreno a esta empresa para construir, que ahí sí que el Bloc y el PSOE tuvieron mucho que ver en esa operación, una operación que hace mucho tiempo, pero bueno, y por tanto ese es el origen de todo lo que ha pasado. Y efectivamente el Partido Socialista es siempre un artista en que una empresa te deba
1.600.000, 1.700.000, que hoy ya son 2 millones de euros, más o menos, que lo dijo el alcalde, y que no tengan ningún problema en que siga aumentando esa deuda, que es enorme, y que al ciudadano de a pie, a aquel que paga 15.000, 20.000, 30.000, a ese sí que lo achicharraban para cobrar, y a un empresario que debía 1.600.000, 1.700.000, no hicieron ninguna gestión para que eso se cobrara. Por tanto, es la política del Partido Socialista, que pase el tiempo, que pase el tiempo, que bueno, que ya hablaremos, que no sé qué, y mientras tanto se pierde el dinero por el camino. Ahora llega el alcalde y de verdad que era un tema, es un tema muy complejo porque es una empresa importante de Gandía, donde da un servicio a Gandía, pero es que debía un dineral al Ayuntamiento de Gandía. ¿Cómo puedo solucionar este problema? Y de verdad, cuando el alcalde presenta la operación, a mí me sorprendió la rapidez y me sorprendió que era una fórmula muy adecuada. ¿Para qué? Para darle una actividad a la playa en aquel momento, que no olvidemos que había una crisis total y absoluta. Afortunadamente hoy estamos viendo la salida y esto, pero entonces en la playa de Gandía, además el turismo, que este año ha crecido mucho, que ya venía creciendo el año pasado, pero en aquel entonces el turismo pegó una bajada tremenda, el turismo nacional fundamentalmente, y Arturo Torro vio una oportunidad para no perder esos casi 2 millones de euros que se debía. A través de una operación, pues segregar horizontalmente esa parte de ocio que una empresa iba a gestionar, y por tanto en la operación nosotros íbamos a recuperar ese dinero del IBI que el PSOE nunca quiso recuperar, y aparte le dábamos una actividad a la playa que era necesaria, porque es una forma de dar servicio en una playa enorme y que hay muchas veces, muchos meses de invierno que no. Por tanto, la operación estaba muy bien pensada, pero claro, la crisis fue tan galopante que ni con todo el esfuerzo de esta empresa se pudo llevar a una situación económica adecuada para ellos. Y por tanto, oiga, en estos momentos, con toda la complejidad que se supone el tema, yo estoy seguro que al final el Ayuntamiento de Gandía volverá a tener una deuda, pero al menos ha hecho un esfuerzo importantísimo para solucionarlo, y encima además hasta un tiempo una actividad que antes estaba desaparecida. Pues tenim més temes, però no tenim més temps, conseqüentment tenim que passar punt i final. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies, bona nit. Bona nit. Senyor Soldevila, com sempre, un plaer, bona nit. Igualment, moltes gràcies. I vostès, el que sempre diguem, són els que tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies, molt bona nit.